El Melià Palace Atenea, un dels hotels més emblemàtics del passeig marítim de Palma, roman, com veus, tancat per reforma. Durant aquests mesos d'hivern s'hi està fent obres de millora a l'interior. Sense especificar una data concreta, Melià apunta que la intenció és que l'establiment reobri les portes en vista a l'estiu. L'hotel, inaugurat a mitjans dels anys 70, va tancar per primera vegada durant la temporada baixa a finals del 2012. Va ser durant 2 mesos i també per realitzar-hi obres de reforma.